El xiclet té aigua. Material: un got, un plat, glaçons i aigua calenta. Posem aigua calenta al got i després el tapem amb un plat. Posem glaçons en el plat. Què creieu que passarà? L'aigua s'evapora i es condensa i forma un núvol. Al posar els glaçonets, l'aigua se refreda i cau en forma de pluja.